La Junta de Govern de la Universitat, a proposta de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés, en la sessió ordinària del 24 de març de 2011, va prendre l'acord de concedir el grau de doctora honoris causa de la Universitat Ramon Llull a la doctora Nelsa Corbelo. Canviades al suaus d'una llum tan fina, el capell arrissat del sabana... Amb aquest acte solemne d'atorgament de la més alta distinció acadèmica, Nelsa Corbelo entrarà a formar part del nostre claustre de professorat. És extraordinari concedir un doctorat honoris causa a una dona? O és atorgar aquesta distinció a algú per la seva dedicació a la lluita per la pau i els drets humans? I sens dubte és extraordinària la persona que avui tinc el goig i el gran honor de padrinar. La trajectòria vital i professional de Nelsa Corbelo és d'una extraordinària intensitat, fins al punt que la seva biografia és plena de talls biogràfics, moments de canvi, de renaixements, que la fan particularment singular i m'atreviria a dir cinematogràfica. El seu leitmotiv era com desactivar els grups violents sense violència. Però el que al meu entendre fa del seu un plantejament particularment valent i transformador és que la voluntat de comprensió del fenomen defuig qualsevol mena de condescendència, de bonisme o d'ingenuïtat. Activista incansable, aconsegueix que les autoritats, els empresaris i els diferents agents socials dins i fora del país canviïn la mirada i apostin pel projecte. En pocs anys, l'experiència de Serpaz es va estenent al llarg del país. Doctora Corbelo, nos sentimos honrados de contar con usted, a partir de hoy, como un miembro destacado de nuestro claustro académico. Su testimonio nos estimula a procurar ser mejores día a día y en un contexto como el actual, transmitir a los jóvenes que tenemos en las aulas que vale la pena comprometerse con el mundo en el que vivimos, apasionándonos con nuestro trabajo y siendo fieles a nuestros ideales y a nuestros sueños. Muchas gracias, muchas gracias. A proposta de la Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés de la Universitat Ramon Llull, aprovada per la Junta de Govern i el Patronat, heu estat nomenada doctora honoris causa, en testimoniatge i reconeixença dels vostres rellevants mèrits. En virtut de l'autoritat que m'ha estat conferida, us faig lliurament d'aquest títol. També us lliuro el birret llorejat com a símbol distintiu i antiquíssim i venerat del magisteri. Porteu-lo com a corona dels vostres mereixements i estudis. Rebeu l'anell que en l'antiguitat tenia el costum de lliurar-se en aquesta venerada cerimònia, com a emblema del privilegi de signar i segellar els dictàmens, consultes i arbitratges de la vostra ciència i professió. Rebeu també aquests guants blancs, símbol de la puresa que han de servir les vostres mans, signes uns i altres de la distinció de la vostra categoria. I perquè us heu incorporat a aquesta universitat, rebeu ara, en nom del seu claustre, l'abraçada de fraternitat dels qui s'honoren i es congratulen de ser els vostres companys i companyes. Quiero agradecer a la Fundación Pere Tarrés, a la Universidad Ramon Llull, por la distinción que me otorga. Aceptar su distinción es como aceptar un abrazo. Cada vez sé menos y cada vez aprendo más. Aprendí a situar allí, en esa necesidad profunda de sentido, el trabajo que hacemos. Por eso es tan apasionante trabajar en lo social, porque somos seres condicionados, pero no determinados. Porque la trama que une todos los saberes es el enorme desafío del comportamiento humano. Por eso, a pesar de que las ciencias sociales
parecen ser las parientas pobres del quehacer humano reservadas a quienes no son muy hábiles con las matemáticas o las ciencias exactas, son el tejido que alimenta el convivir y requieren cada vez más profesionales que se dediquen a ello. Y supe que la educación era fundamental para lograr cambios, porque la tarea de reinventar el mundo que este cambio de época nos demanda, los paradigmas han hecho crisis y es necesario poner el vino nuevo en odres nuevos, en palabras del maestro. En medio de los sinsabores, de los fracasos, de los riesgos, de las muertes, en las aguas putrefactas de conflictos sociales violentos que tienen los jóvenes muchas veces como actores, incuba la vida, como los lotos y las garzas en los pantanos. En nuestra vida y en la historia que juntos construimos, el amor tiene siempre la última palabra. Es mi convicción más profunda. Muchas gracias por acompañarme. Muchas gracias por su presencia. Molto gracias. Felicitar en primer lloc a nostra honoris causa, a la professora Curbelo, a la Pere Tarrés, aquesta facultat que en el futur ja ho és modèlica, però que té un llarguíssim futur i que amb aquest primer acte estrictament acadèmic, doncs jo crec que no és que comenci, perquè fa ja més de 100 anys que estan treballant, per tant això de començar no és exactament, però sí, amb aquesta línia d'entrada de ple a la vida acadèmica. Esta facultad, doctora Curbelo, asume el compromiso de seguir la línea en la que usted está trabajando. Su gran obra, La organización de Ser Paz, es una muestra de que, a pesar de la brutalidad de la que ha sido testigo, la doctora Curbelo siempre ve esperanza en el camino hacia la no violencia. Hoy tiene aquí una nueva tierra de acogida, que no solo es Cataluña, sino que es muy particularmente esta universidad. Hoy usted forma ya parte de nuestro claustro y, por tanto, nosotros la consideramos nuestra de la misma forma que usted nos considera como personas muy próximas a su pensamiento y a sus ideas. Muchas gracias, profesora Curbelo.